El moment més desitjat a la fi es produïa. Objectiu complit. Arribava l'hora d'alliberar tensions. ¡Vamos! La celebració en Duva va ser grossa i les abraçades incontables. Abdon va ser possiblement qui més exterioritzà l'alegria. Després seguim amb ell. L'èxit del Mallorca no es podria entendre sense aquest home, Vicente Moreno Peris. El missatge a Fran Gámez explica moltes coses. Moreno va fer un alè, va arribar per pujar i això ha fet. Una altra clau de l'èxit, indubtablement, ha estat la química de l'afició i l'equip. Com deia l'eslògan d'aquesta temporada, tothom ha remat. Sí, al final, que la persigue la consigue, ¿no? Mira, yo he tenido la suerte que no haya subido. Y qué mejor que subir con el Mallorca, ¿no? Así que muy contento. Imatge imprescindible a qualsevol èxit futbolístic, la del vestidor. A la caseta es va poder viure la cara més eufòrica d'un Vicente Moreno, poc donat als excessos. L'èxit ve a Oval. Bueno, pues cuando de alguna forma consigues ese objetivo, pues te da tranquilidad y felicidad. Y luego me alegro mucho por los jugadores, porque llevan un año de mucho trabajo, de mucho sufrimiento, con esa obligación de ganar cada semana y hacerlo bien. Torna Maddon, que va complir i es va afaitar el seu estimat bigot. L'artenenc és home de paraula. Me la has liado tú, lo del bigot, però bueno, te perdón. Però bueno, aquí estoy, ¿no? Segona divisió, com el mereixem. Ven aquí, hòstia. Sí, però ara falta su cabeza. Y lo dijo, lo dijo. I entre tanta bogeria, acabam amb la pau d'Abdon. Tot sol a la gespa d'Anduva, fora bigot, compartint l'èxit amb els seus. El d'ahir va ser indiscutiblement un gran dia. Por decir...